Bona tarda. Gràcies doncs, per haver-me convidat. I el que vam proposar és reflexionar una mica del que en dèiem amb la presentació. No? Com tots vostès saben, s'està produint, doncs, produint ja fa anys un context de canvi profund amb les, en el que és la família, el mateix concepte de la família, no? Es parla fins i tot en pluralitat de famílies, no? I tenim doncs, tota una diversitat de models i de situacions familiars diverses. No? I el que es tracta de treure, de veure és a partir, en primer lloc, doncs, faria un breu repàs, potser no seria necessari, però dir bueno, algunes dades i algunes indicacions dels canvis més profunds que experimenta l'univers familiar, per després anar a veure com aquests canvis alteren i modifiquen doncs, tot el que és el context de la cura i generen noves necessitats en el que és la cura i l'assistència de les persones. Parlo no tant, parlo sobretot des de l'àmbit doncs, del que és la cura familiar, però també com això afecta o incideix en la necessitat o les respostes que han de donar-se des de, l'assistència pública o des de l'assistència professional. No? Però bàsicament doncs, és el de veure no? que tot, com tot aquest panorama de transformacions genera noves situacions, que genera noves necessitats d'assistència, que genera noves relacions entre familiars, la cura, les persones, etc. Bé, començaríem per tant primer indicant molt ràpidament, així com un flash amb alguns indicadors, perquè tots en sou conscients, perquè això ho experimentem en la vida quotidiana, però com un flash d'algunes qüestions que cal tenir present, no? La gent es casa molt menys i més tard, és conegut per tothom, la mitjana d'edat en aquest moment a Catalunya del matrimoni del que són solters, no? Ja no comptem els reincidents o les persones doncs, que hi ha segones o terceres noces, està en 32 anys, gairebé 33 pels homes i 31 per les dones. No? Que, clar, tampoc això és una dada se li ha de fer un cas relatiu perquè molts es casen després d'haver viscut en comú, etc. Això, clar, si ho mirem uns anys enrere, doncs és un canvi important perquè estàvem abans, doncs, el 1975, 27 i 24, sempre tot arreu els homes, tot arreu i de la història, sempre els homes és més gran. És una constant històrica que tenim, no? 27, 24 i en canvi el 1990 encara estàvem 29, 26. No? Per tant, doncs, primera qüestió, la gent es casa i s'aparella també, això vindrà després, més tard. La disminució del nombre de matrimonis és molt important, la taxa, doncs, aquí estem sobre el 3, és igual, però la taxa és el nombre de matrimonis per mil, però estem en certa manera que s'ha reduït molt menys de la meitat el nombre de matrimonis que es produeixen en total. Per tant, doncs, primera constatació, la gent es casa menys i més tard. També canvis doncs, fonamentals és que mentre que els matrimonis abans catòlics eren predominants, doncs ara el matrimoni civil domina per molta majoria i la tendència és en increment. I després doncs, també el que és important, i això sí que ja afecta en el context, com ja veurem, de les necessitats, no les necessitats de cura, és que es produeixen doncs, un nombre de segones matrimonis que no està malament. 24-25%, si un de cada quatre matrimonis són segones noces. Si això li afegim el gran nombre que són segons aparellaments que no passen doncs, per matrimoni, vol dir que hi ha una quantitat molt important de segones o fins i tot de terceres noces. Segona constatació o segon canvi, ja dic primer només un fly ràpid, perquè després això ho centrarem com afecta la cura, més parelles de fet. Podem comptar que en el context social total, dades, depèn de com ho comptem, però estem sobre el 25, depèn de com ho comptem, costa molt saber-ho, però el 25-30% de les unions que hi ha, que es poden considerar el que en diem parelles de fet. Però això és una xifra només d'una radiografia horitzontal. Si contem la carrera de la gent, o sigui, què fan la gent, la tendència predominant és començar com a parelles de fet, en la gran majoria, i després doncs, passaran doncs, per matrimoni o no passaran per matrimoni. Però en tot cas es produeix doncs, aquesta qüestió que tothom coneix. L'altre canvi fonamental, que en aquest cas és molt més, afecta molt més i després ho veurem i és el que més m'aturaré en la conferència, perquè és un tema que hem estudiat una mica, és l'increment de divorci i com això afectarà a la cura.
El nombre de separacions, si mirem doncs, aquí, les dades no estan molt actualitzades perquè no tenia la gràfica feta, però el nombre de separacions i divorcis, que és el que compta, que havia estat doncs, des de la llei de divorci existent, van anar pujant. Primer eren més separacions que divorcis, després de les separacions, el canvi legal que es produeix aquí, va haver un gran boom del nombre de divorcis, i ara està aquí, si comptem en l'actualitat, està ja més estabilitzat, però estaríem bàsicament per aquí. Vol dir que pràcticament, doncs clar, hi ha tres vegades més divorcis que no s'havien produït doncs, al principi doncs, del temps. Va haver un boom que es va situar durant uns anys per efecte de la llei del matrimoni exprés, etc., que es deia del divorci exprés, no? Que eren els països més divorcistes d'Europa. Espanya, a Catalunya, era un lloc molt divorcista. No? Després ara estem per sobre, una mica per sobre la mitjana europea, però no tant com d'altres països. Per dir-ho d'una manera, això es diu una paraula molt lletja, que diu l'índex de risc matrimonial, de risc de divorci, vol dir quin risc tens tu quan et cases de divorci, ara aquí estem sobre el 40%. O sigui, es calcula que el 40% dels que es casen, no sé si algú aquí ara està pendent de casar-se i anar en compte, però acabaran divorciant-se. Hi ha gairebé un de cada dos. En altres països molt més, als Estats Units és dos de cada tres, i a Gran Bretanya i als països del nord doncs és 6 de cada 10, o sigui, també més que aquí. Però bueno, en tot cas estem ja molt per sobre de la mitjana europea i el nombre de separacions i divorcis és molt important. Característiques que té això i que ens afecten d'alguna manera en els canvis que després veurem a la cura és que baixa l'edat mitjana en el moment de la separació, és a dir, la gent s'aguanta menys anys junts, o sigui, per dir-ho així, d'una manera gràfica, la separació es produeix doncs, més aviat. Generalment segueix iniciada per les dones, el 50%, hi ha un 30, més o menys un 30% pels homes i una part que és mixta ja amb acord, perdó. Doncs normalment sempre són les dones que inicien més el procés. L'altra característica, que això és important destacar, és que s'ha estès ja pràcticament a totes les classes socials. Primer era un fenomen que era només les classes mitjanes o elevades, i que el divorci i els problemes que hi ha, i vostès ho deuen veure en la seva professió, no? Quan és a una classe mitjana o alta, doncs els efectes són importants, però econòmicament no té tants efectes. Però quan estem parlant en sectors més desafavorits, la incidència del divorci és molt important des d'un punt de vista econòmic. Té moltes repercussions econòmiques, no? En aquest sentit, de les possibilitats de supervivència, no? I llavors això genera indubtablement tota una sèrie de dificultats econòmiques, sobretot doncs, pels fills, no? Una altra característica que no està aquí però que després parlaré, que està pujant el matrimoni dels que ja estan a la tercera edat, no? O sigui, de persones més grans de 60 o 60, al divorci, perdó, de persones de 60-65 anys, és un fenomen que en altres països ja s'havia donat, aquí ha arribat una mica més tard però que també s'està donant. És a dir, el divorci s'està incrementant en persones de més de 60-65 anys. El divorci ja tardí o tardà, no? Que en diuen, no? El divorci que arriba doncs, ja al final de la vida, que després analitzarem més, i que això sí que afecta molt a les possibilitats doncs, de divorci. Bé, l'interessant també del divorci és que genera noves identitats i relacions familiars que després incideix doncs, en tota la dinàmica familiar. És a dir, tots sabem, perquè ens ho han ensenyat des de petits, quin és un pare, què és una mare, quines obligacions té un pare, quines obligacions té una mare, quines obligacions té un home, una dona, respecte a la seva muller o parella, més o menys ho tenim, seria molt discutible, però més o menys sabem quines qüestions hi ha. Però no sabem, i s'ha de veure cada vegada, què passa en situacions noves que es genera. El fill que viu amb els seus fillastres, que no se sap ni com dir-s'hi, no? Els fills de la seva parella, o el fill respecte al seu pare padrastre, que tampoc no es diu, hi ha països que sí, que es diu aquesta paraula, nosaltres no l'utilitzem, o amb l'ex, quines obligacions hi ha amb l'ex, no n'hi ha, no? Però què passa? I això és una mica el que havíem estudiat posteriorment. Que la relació canvia tant, que això és un joc, un joc doncs, que va
allò que comercialitza alguns països, és perquè el nen jugui amb la separació, no? Vull dir, sí, jugueu a casa junta, a casa separada, casa pel new partner, no? La parella nova que arriba, no? Cases separades, no? Semi-separades, no? Que arriba el germà, el germanastre, no? El casual, no? Que té una relació, doncs, en algun dia. També els, la traducció literal seria aviastres. En anglès s'utilitza, recordo, doncs, que a Anglaterra diu, li presento la meva madrastra, i clar, aquí són molt estrany, no? Però stepmother és molt freqüent. Casual, no? Els aviastres d'una banda a l'altra, no? Els germans i els germanastres, no? Clar, genera tot un univers, una constel·lació nova de relacions familiars molt diverses, en les quals no sabem molt bé quina relació hi ha. Teòricament no hi ha relació, però hi és, perquè inclús pot ser que convisquin junts. Inclús s'arriba a situacions, després ho veurem quan parlem la cura, que hi ha gent que té cura d'algunes d'aquestes persones que es produeix, i això genera problemes o idees de veure qui té fins i tot tipus legal, no? Perquè algú assisteix, no? I clar, un fillastre no té cap autoritat, doncs, si el pare padrastre està hospitalitzat, no? Doncs això fins i tot es genera en l'estat d'una situació. Aquestes noves identitats són de lo més variat, l'ex, no? Per exemple, no? Què és un ex, no? Una paraula estàndard que diem ex, no? Hi ha una dita americana que diu el matrimoni és per uns anys però el divorci és per tota la vida, no? Doncs, clar, llavors es genera tota una situació que continua sempre igual, no? L'ex és, això veureu, veuran que després faig, ho veureu per confiança, no? Que hi ha, que hem fet molt i treballat a partir d'entrevistes, fins i tot d'alguns casos, no? I algú ens deia, doncs, l'ex és una persona que no desapareix del tot, sobretot si tens fills, no? Perquè has de quedar-te. És una persona que potser no vols veure mai ni en pintura, però t'has de posar d'acord amb ell per negociar els dies de vacances o per negociar temes econòmics o moltes més coses. Les relacions poden ser molt variades, bones i molt dolentes. Poden ser molt conflictives i relativament estandarditzades. Depèn de cada situació. Nosaltres trobàvem situacions en les que per no veure's es tornaven els fills en una cantonada, se les passava, no? I d'altres que per contra anava un dia a la setmana a dinar, doncs, amb la família, o inclús altres que van en vacances junts per poder anar amb els fills. Situacions, per tant, són molt variades, algunes molt conflictives i d'altres que s'ha arribat, doncs, a una situació. L'ex, no? No se sap com enumerar-la, no? En aquest sentit, doncs, què és un ex? Aquestes... Clar, també el que genera és una nova visió, tot aquest aspecte de relacions familiars noves, de revisió a la idea de la paternitat i maternitat. La idea de paternitat i maternitat està molts anys associada en el concepte, diguem-ne, tradicional, entre cometes, de família, on que viuen més o menys junts. Llavors, clar, passem una mica, doncs, que la paternitat, que era sovint, sobretot en el cas de la paternitat masculina, com una figura complementària que s'havia considerat molt sovint de la maternitat, passa, quan hi ha una separació, que és una figura paterna en concurrència amb la materna o fins i tot en competició amb la materna. Hi ha molts que ens deien, és que no va descobrir que era pare fins que no es van separar, que va començar a reclamar la figura del fill, no? El meu ex no va descobrir que era pare fins que ens vam separar, que llavors va començar a reclamar-ho per moltes qüestions, no? Per tant, clar, això canvia una mica aquest nivell de relació. Tenim aquesta figura, clar, madrastra, que no sabem com anomenar-la, que és una figura normalment vista, la idea padrastra-madrastra, com malèvola, no? Que en altres països, insisteixo, sí que tenen termes per referir-s'hi, no? Com a França, belle-père, no? És estàndard ja en el llenguatge, no té cap connotació negativa, o stepfather o stepmother en anglès, i que en canvi nosaltres s'inventen termes de lo més divers, no? És el Joan, el nom, no? Joan, ja se sap, doncs, que és aquesta figura, o és l'amic de la mare, o és el nòvio de la mare, no? Segur com, que no és corrent el parentiu, que inventem la tira de noms, no? Per veure com es diu. Un deia,
li diuen el padrastre, no? Perquè el nen va haver llegit padrastre, un nen molt petit, va dir padrastre, és com un conte, i va dir padrastre, no? I va quedar padrastre. No? O sigui, si inventem noms. Però la dificultat no està amb el nom, que sí, que també pot ser un problema a la vida diària, com li diem, però s'inventa. És quin rol s'adopta, no? Quines obligacions té un amb els seus fills, que viu cada dia, i amb els fillastres, que són. Quines obligacions hi ha, no? Has de cuidar-los, has de portar-los, etc. I això es trasllada a moltes altres relacions, no? Que genera, no? Tota una idea, doncs això m'ho he dit ja fa molts anys, no? Digo, tengo que llevar los míos, no? En fi, habías prometido llevar los nuestros, no? Això fue una idea de tu amante, no? Si no se puede, pero bien, sois mujer, no? Genera tot un univers de relacions, una constel·lació que des d'un punt de vista d'estudi nosaltres és francament fascinant, no? A veure com... Però des del punt de vista doncs, del funcionament d'aquella societat, doncs, en alguns casos funciona molt bé i en d'altres genera tota una sèrie de qüestions i problemes. Diu una persona que preguntàvem, els noms són tots canviats perquè no hi hagi mai una possible identificació, diu, qui sóc jo? Diu, jo no he tingut mai cap problema amb el fill, jo sóc l'Eulàlia, ja ho sé que no sóc la seva mare. Alguna vegada he tingut ganes de tractar-los com a fills, però no sóc la seva mare. Sóc la companya o la muller del seu pare. Aquest és el meu lloc i penso que cal deixar-ho clar perquè així està bé. Un altre ens deia, quan a vegades anava broncado als fillastres, no sé, alguna vegada el major que le pegava al mío le he dicho, a ver, yo te quiero, pero piensa que el otro también lo quiero y que no permitiré jamás que le ponga las manos encima. Porque él está delante por ti. I diu, és dur dir això, però diguem, deixant uns papers, no?, en aquest sentit, no? Però clar, llavors al costat aquesta persona havia d'acompanyar a l'escola, aquest nano, havia d'atendre quan estava malalt, no? I genera doncs unes qüestions de cura, d'assistència, la família es basa en l'escola de cura i assistència que no es dona. Diu, per a ell és el nòvio de la mamà i lo presenta a l'amigos com el nòvio de la mamà. Aquest és el que deia padrastre, no? Com sabia com dir-li, va, i li diu padrastre. També hi ha moltes altres relacions en aquest aspecte de relacions familiars, com són, els germanastres, no? Mig germans, i els aviastres o avis, no? Que es genera tota una sèrie de situacions. No? Un avi ens deia, no? Diu, li diuen és l'avi que ens porta al futbol, perquè només tenia nets, netes, i llavors els fills eren uns corofos i llavors ell va començar, els fillastres, no? Els natastres, no? I va començar a portar-los al futbol, no? En aquest sentit. O altre diu, clar, venen per Nadal i què haig de fer? No? O per Reis? Doncs fes-hi regals a tots. No? Llavors genera tot un univers, no? De relacions que és... Bueno, una altra característica i que afecta doncs, també tot el context és que es tenen molt menys fills. No? Sabem tots aquesta qüestió, però val la pena doncs, tenir-la present. La mitjana de fills el 1900 era 4,7, en 1960, quan ja van néixer, ja era menys, era 2,9, això és a Catalunya. En aquest moment, l'última vegada del 2016, és 1,3, mitjana. 1,3 és una xifra molt baixa, molt baixa comparativament. Els Estats Units estan 2,1, els països nòrdics estan 2,4, tan baixa doncs és Alemanya, també és baixa, França només passar la frontera més amunt doncs està ja hi està dos pràcticament, no? Doncs que aquí tenim una xifra molt baixa. De fet, sempre a Catalunya hem estat molt poc natalistes, no? I la immigració que arriba s'hi adapta molt ràpidament. Sí, és interessant perquè s'hi adapta, és un fenomen doncs, que a vegades no... No és aquesta cosa, però que s'adapta molt ràpidament a aquest patró. No? I això doncs, clar, genera doncs, tota una sèrie de qüestions i de dificultats. Si mirem l'evolució de la taxa de fertilitat, per exemple, no? Aquí a Catalunya, aquesta doncs, del 2016, però no, aquesta és la xifra, que una mica més, 1,44, aquesta és la real, 1,4, però una mica, en aquest moment era una mica més alta que Espanya, això normalment no ha estat així, és efecte de la immigració doncs, que va ser molt més elevada que en el conjunt del que era Espanya, però el que deia, doncs, França 1,9, Islàndia 2,5, estan en xifres doncs, realment que estem comparativament molt baixos. O sigui que tenim alguns que estan per sota, Polònia, Eslovàquia, la República de l'Est,
que també estan més baixes. Per què aquesta natalitat és tan baixa? S'explica per raons històriques, que dic, que ja sempre hem estat, doncs, els catalans hem estat poc proclius, no?, a fer-ho, no? Una vegada per ràdio em van preguntar a propòsit de comentar aquesta xifra, i oi, ¿por qué las catalanes tienen tan pocos hijos? Es que son modositos, o son tacaños, o esto, ¿no? Se ens veien així. Però bueno, o sigui, històricament hem tingut menys fills, i el patró, doncs, segueix vigent. Uns anys es va recuperar com a efecte de la immigració, però s'ha tornat a estabilitzar d'alguna manera. En tot cas, hi ha diversos motius o diverses explicacions. Una de les explicacions clares és que la política familiar és molt, molt, molt baixa. En aquest sentit, doncs, en el conjunt d'Espanya, i no, no hi ha unes ajudes com a França, no?, que de seguida paguen, doncs, un complement, doncs, per tenir més fills, no?, i que arribes a cobrar, doncs, fins a 600 i 700 euros més aquells que tenen dos i tres fills, no? Llavors això ajuda, en aquest univers. Aquest és un motiu, probablement no és l'únic motiu que ho explica, però és un motiu. Però en tot cas, clar, això fa que l'envelliment sigui encara més gran, perquè la piràmide d'edat, doncs, s'inverteix molt ràpidament. Una altra característica que només passo és l'allargament de la casa, de l'estada a la casa paterna. Això era una pel·lícula francesa que es diu Tanguy, i deia, tenia l'anunci de la pel·lícula, de tenia 28 anys i encara hi havia els pares. I 28 és normalíssim, no? Llavors, vull dir, aquí només tenia diners i els pares, bueno, això és una comèdia. En tot cas, fixeu-vos, el 50% d'entre 25 o 30 anys viuen amb els pares, i el 25% de 30 a 34 viuen amb els pares. Són xifres que en altres països els sonarien escàndol. Països en què els 18 marxen de seguida. Les raons són diverses, la immobiliària afecta, evidentment, no? L'afecta, doncs, també, doncs, les qüestions, doncs, derivades, doncs, de la manca d'accés al mercat laboral més fixa, però tampoc no és una cosa que sigui dels últims anys, ja fa molts anys que s'arrossega aquesta qüestió. Un altre canvi, i hi ha dues coses més i acabo aquesta primera part, és el tema de l'entrada en escena del matrimoni homosexual, no?, la legalització del matrimoni, que aquí, doncs, és ja normal absolutament, no? Hi ha coses, doncs, que persisteixen, però si mirem el mapa al món veurem que no és tan normal. I en tots aquests països que estan de vermell vol dir que la relació homosexual està penada en càstigs que pot arribar a la pena de mort. Que ens adonem aquí com una normalitat, però no, inclús en alguns països, doncs, la legalització, en alguns estats dels Estats Units no ha arribat, no? A Llatinoamèrica, en alguns països, per l'altre no està contemplat, el que està en clar és que no està ni a favor ni en contra, no? Rússia no hi és, no? Sí, vull dir que no ens entretindrem, però que es dona, doncs, en molt sentit, doncs, aquests. L'entrada en això és una pel·lícula que el pare, que va, diguéssim, es va quedar com homosexual, i el fill recorda que ho va fer el 18 aniversari, i ell diu, doncs, una pel·lícula que està basada en una biografia real, no? I el pare diu, doncs, va ser un regal d'aniversari, no?, que ho vagi en els 18 anys, no? Però en tot cas, clar, genera també una idea de quins són els rols familiars que s'adopten, quina relació vers els pares, quines relacions vers els fills, etcètera, etcètera, que, i com això afecta, o com això, doncs, també contempla noves situacions de cura que veurem. Hauríem de contemplar dues coses més, l'efecte entrada en escena, tot el que representava la reproducció assistida, generar moltes possibilitats de mares que tenen el fill sol, o de parelles homosexuals, doncs, que recorren, doncs, mentre de lloguer en el camp masculí, o a qüestions, doncs, derivades d'inseminació o in vitro en el artificial en el cas de les dones, i que genera, per tant, situacions, doncs, familiars en què ja no hi ha d'entrada un pare, una mare o relacions diverses. I afecta, vostès, doncs, també coneixem bé, l'adopció internacional amb totes les modificacions, amunt, avall, no?, les xifres, ara està en un context més avall, que es dona, que també generen altres situacions. I per última cosa, doncs, clar, un canvi més revolucionari que a mi em sembla, doncs aquest sembla molt revolucionari, però el que ho és, i oblidem sovint,
que és el més revolucionari de tots en el panorama familiar, és l'entrada en escena del gran, dels avis, no? Gran quantitat d'avis, no? Com a conseqüència de l'envelliment, doncs tenim molts avis. Una societat doncs, que en molts casos, si no fos perquè es triga tant a tenir fills, doncs, seria el més freqüent, quatre generacions. Mai s'havia donat a la història l'existència de quatre generacions. Doncs això genera una dinàmica familiar molt variada, no? Que avis, besavis, no? Abans, un nen que nasqués abans, si pogués veure, no ho pot veure gaire, no? Però veuria immediatament, entendria que la seva família tenia molts germans i molts cosins i molt pocs avis. I avui en dia veuria molt pocs germans i molt pocs cosins i molts avis i besavis, perquè sempre hi ha una besàvia, o molt sovint, els dos besavis, si no fos, perquè els nens arriben molt tard en l'edat doncs, de quan la mare els té. Que això és un canvi mental. Penseu doncs que en el 1900 només hi havia un 5% de la població que tenia més de 65 anys. No fa gaire, el 1981 era un 11%. Actualment estem sobre el 24%. I això va incrementant-se. L'edat mitjana, una persona que és nascut el 1930, l'edat mitjana de mortalitat, l'esperança de vida era 40 pels homes i 42 per les dones. Les dones sempre viuen més, també és un fet biològic i s'està incrementant més. Una companya, una antropòloga francesa, que diu que és una venjança, no?, a la vida, no?, passa més malament i després doncs, la venjança és viure més. En tot cas, no és cap qüestió, sinó és una qüestió de programació genètica, vull dir, el cos femení doncs, és molt més, aguanta molt més en totes les situacions. No? I ara estem sobre el 78-84 de mitjana, però preparem-nos per viure molt més anys encara. No? El que ens ve és un increment important. L'any 2020 ja es calcula doncs, que estarem 86-82, que l'edat entre home i dona no només no disminueix, sinó que s'incrementa. El 2040 es calcula que estarem 89-85 i cap al 2080 estarem ja pràcticament al 100, 94-88. Per tant, doncs, l'esperança de vida va a molt més. I això genera la necessitat de pensar un futur en què hi haurà molta més gent gran. Cosa que no vol dir que sigui que sovint es contempla com negatiu, i és evident que genera molts problemes d'atenció i que després en parlarem més. Però els nens al néixer tenen el 80% avis, 45% tenen algun besavi, el 60% quan tenen 18 anys tenen avis vius, cosa que era impensable unes generacions enrere. Bé, i molts d'ells tenen sovint pares, fills i nets, i són el que en diuen sàndwich, no? Que han de cuidar per una banda i per l'altra. No? Estem cap a una família vertical que té implicacions sobre la percepció de la família i els valors familiars. Cosa que ens obliga a reflexionar quin és el paper d'aquests avis en la cura i el panorama familiar. No? Sovint es considera que s'han afeblit les relacions entre generacions. Tenim una imatge una mica idealitzada del passat, de que els avis doncs, tenien un gran paper i vivien junts, certament, hi havia moltes més que vivien junts, no? Però pensem que també ha comportat que generalment doncs, hi ha unes relacions, si no estan trencades, doncs, unes relacions doncs, relativament interessants doncs, en aquest sentit, amb una llarga coexistència, això ho diga, no? Perquè els pares se'ls veu que vivim amb uns pares doncs, que viurem molts anys junts. I per tant, viurem molts més anys junts com unes adults, relació d'adult-adult, que no de nen vers a pare, que era la tendència, o mare, dintre del passat. Sovint amb molts intercanvis econòmics, regals, diners, fins i tot les pensions en l'etapa de crisi, tots sabeu que van ajudar, i ajuden encara, no? A les situacions més febles familiarment, perquè les pensions són baixes però estan més o menys bloquejades, no? Mentre que el sector que ha d'inserir-se professionalment és el que ho té més negre, no? en aquest sentit, i per tant, doncs, pensions han estat utilitzades. I que cuiden i assisteixen al nen d'una manera, doncs, no diria excessiva, perquè, però sí molt, molt intensa.
d'alguna manera podríem dir que els avis supleixen l'estat del benestar feble que tenim. Una enquesta doncs, tenia la cura diària, doncs, el 50% doncs, dels nens petits tenen contacte amb un avi o una àvia que els acull algunes hores del dia, a l'escola, etc. Això passa més aquí en el nostre context, a Catalunya i el conjunt d'Espanya, que no en d'altres països. Té a veure també amb els nostres horaris, no? La qüestió dels horaris influeix molt i té a veure amb que els permisos de maternitat són molt inferiors. 4 mesos en algun país són més i poden arribar un any, o sense sou poden arribar 2 anys, no? O amb un sou guarda la feina. No? Doncs que això també, tot això incideix en aquest sector. Va, bueno, això era una mica de panorama d'aquestes doncs, transformacions que estem doncs, amb uns, com tots sabem, uns profuns canvis. Tot el que he dit doncs, és coses doncs, ja que coneixeu, no? D'alguna manera. Però ens serveix per passar a la segona part, és que com tots aquests canvis incideixen en la necessitat de cura i assistència familiar, no? Que era l'objectiu principal de la conferència. Clar, estem amb una, amb també tots aquests canvis, l'envelliment, que genera dos fenòmens, no? Que és que hi ha molta més necessitat de cura, que hauríem de dir que és la cura, no? La cura professional i la cura que es dona en l'àmbit familiar, no? La cura que es dona entre familiar o no familiar, entre persones properes. No? Però hi ha moltes més necessitats de cura, perquè hi ha més persones grans, hi ha més persones doncs, que viuen gràcies doncs, a la medicina i viuen en situacions de dependència, que abans no aconseguien sobreviure, i per tant la necessitat de cura és molt més gran, no? I això implicació no només en la pressió familiar, sinó també en l'àmbit professional, com suposo doncs, que veniu aquí doncs, coneixeu millor que jo, perquè veniu d'aquest àmbit. No? Però a banda, la cura s'ha tornat molt més qualificada. S'ha de saber més, perquè s'ha de saber quins són els medicaments adequats, les pastilles, les maneres de curar, tot això repercuteix en qualitat de vida o en allargament de la vida, depèn de com ho mirem. Però cal, necessita, per tant, una major qualificació. Per tant, no és només una major necessitat en quantitat, sinó també en qualitat. Per tant, la necessitat de cura és bastant important. No? Aconseguim, gràcies a la medicina, sobreviure persones en situacions difícils o amb dependències que abans no haguessin sobreviscut. Per tant, està incrementant i amb el panorama que veiem de l'allargament de la vida, més. No? Aquest és un element. Ja s'estan plantejant com podem atendre tota aquesta gent i sabeu, per exemple, tot aquest fenomen que hi ha doncs, al Japó, sobretot doncs, amb els robots que intenten veure com una solució a la cura familiar i tota aquesta sèrie de coses. No us parlaré dels robots, però vam fer un debat un dia interessant, però seria també una cosa que també entrarà a ser. Les noves relacions familiars, aquestes que hem vist, també afecten el panorama de la cura. Situacions que no se sap qui cuida qui, fills que s'han separat i per tant han tingut molt poca relació amb el pare, normalment amb el pare masculí, ara això està canviant quan s'ha equilibrat doncs, la custòdia, però els anys que la custòdia sempre la dona, molts nens no veien molt més que molt en tant doncs, el seu pare i per tant doncs, no se sentien obligats, perquè la cura té un sentiment de que clar, tot es fa per amor, no? Però hi ha entre cometes. Però hi ha un fort sentit de l'obligació en l'àmbit familiar, no? Que molt sovint es trenca. No? I a més són canvis socials que es donen, no? I que incideixen en la relació familiar perquè també què passarà al futur, no? Hi ha aquest sentit de l'obligació que probablement, doncs, com l'educació ara és diferent, la relació amb els fills és diferent, no sembla que hi hagi tanta pressió de dir tu al final en cuidaràs. Que encara a les generacions actuals es manté com un element molt fort. La distinció o complementarietat entre cura familiar i cura professional és molt interessant, perquè clar, la cura professional pot suplir part de les mancances doncs, familiars o al revés, però fins i tot els països amb serveis socials més desenvolupats, com són els països nòrdics, no es considera que pugui suplir del tot doncs, aquesta necessitat d'assistència. Per tant, doncs, el joc interessant o el joc important és aquesta
complementarietat que es dona i com una actua doncs, en compensació de l'altra. La majoria d'assistència familiar, perquè estem en un estat del benestar molt feble en qüestions familiars, en d'altres qüestions no tant, però el que és familiarment és molt feble. En d'altres qüestions no som tan diferents, bueno, tenim un sistema mèdic que té mancances, però no és tan diferent ni molt més dolent que el que es pugui donar a França, per exemple, inclús és millor el nostre, no? O el que es pugui donar, doncs, en alguns aspectes, millor, o el que es pugui donar en d'altres països, o en d'altres sectors, o en desocupació, altres tipus de serveis socials funcionen més o menys bastant. Però amb el canvi familiar és molt baix. Una altra qüestió important és la relació dones-homes-cuidadors. Quan pensem en cuidadors, pensem en femení, perquè habitualment hi ha un sentit molt més fort d'obligació, doncs, entre cometes, considerat que és. I això jo sempre dic, penseu no?, en la vostra situació o en les persones que conegueu. Si, per exemple, amb la cura dels nens petits, hi ha desigualtat, evidentment, no? Però no n'hi ha tanta com unes generacions enrere. Però amb la cura dels pares d'ells, la desigualtat és la mateixa que unes generacions enrere. Si alguns doncs, heu experimentat que hi ha germans i germanes, els que pringuen, diguem-ho així, d'aquesta manera, són les filles. I els fills, normalment, doncs, tendeixen doncs, a buscar-se, de vegades, portar els comptes de la família o alguna cosa d'aquest tipus, però qui va més sovint doncs, és la dona. Hi ha aquest sentiment, no? Aquest sentit. Jo una vegada en una xerrada amb eren entre persones grans, explicava una mica això, i després hi havia un pica-pica, i això, feu un pica-pica, no sé si quin hi ha, però allà, no? Casar doncs, avis, i anaven més pel pica-pica que no per sentir-me a mi, evidentment, no? I llavors em deia, ah, el doctor, perquè clar, parlen així, com una manera, no? És molt agraïda, i diuen, quanta raó té perquè jo li explicaré la meva vida. Diu, jo vaig començar que el meu marit, una senyora que tindria uns 80 anys, vaig començar que el meu marit, que era un inútil, parlava en aquest terme, dels nens no va saber res ni va fer res, ni va canviar un penyal o ni un bolquer ni res, no? I jo vaig haver de pujar sol. No? Després, quan ja eren grans, doncs es va posar malalta la meva sogra. I clar, el marit doncs m'ha dit, mira, cuida-la tu, no? I va dir, no, és continuar amb la sogra. I després, quan es va morir la sogra, els meus pares. I el dia que enterràvem a la meva mare, que en Pau descansi, em ve la meva filla i diu, no et preocupis, mama, perquè comunico, sé que és mal dia, que estic embarassada i podràs cuidar del teu nen. És una mica una cursa, no?, que és la vida, no?, el paper, no?, la dona. I, però fixem que en aquest punt hi ha una gran desigualtat que perviu, molta desigualtat. I et dic, amb assistència al nen hi ha, en fi, però en aquest àmbit, penseu en situacions personals o de persones conegudes, etc. etc. Però al costat d'això, clar, també hi ha moltes situacions que estan sorgint en què també hi ha necessitat d'homes cuidadors. I vam fer una recerca sobre homes cuidadors. Homes perquè la seva dona cau en malaltia i no tenen més remei doncs, que ocupar-se'n, o bé doncs, situacions doncs, perquè queden doncs, en solitud, no? O bé perquè és fill únic i ha d'atendre doncs, els pares per la conseqüència de reducció de la natalitat, etc. Per tant, estem assistint també al naixement, que probablement s'incrementi en el futur, d'una generació d'homes cuidadors que comencen doncs, amb més problemes perquè culturalment doncs, no estan tan preparats, no? Però que després doncs, també s'hi fiquen. No? Llavors clar, hi ha un sentit d'homes doncs, cuidadors que està doncs, també naixent. Però això és una minoria, la majoria i el que veritablement es preocupa és aquesta qüestió de les dones. Una feble política familiar, com els deia, que ho veuran ràpidament amb aquest quadre. Quin és el que es gasta, tant per cent que es gasta en política familiar comparat amb altres països europeus. I busqueu, són les dades del conjunt d'Espanya, i busqueu ràpidament perquè està al final. Si gastem menys en proporció que Polònia, que Lituània, que Portugal, i ja no dic que els països doncs, Dinamarca, etc. La diferència és doncs, 0,7 del PIB
fa un 3, gairebé un 4. Que bueno, és que anem una mica lluny, no? Doncs mirem doncs, en quins països, França, no? Per exemple. És que això és un fet. I això estem acostumats, que sigui així. Estem acostumats i no es crearà una gran manifestació per això. Si treuen les pensions hi haurà un marró important. Si redueixen, al final ho faran, però si redueixen les prestacions d'atur, doncs també, això ho tenim molt assimilat, però no tenim assimilat tant aquesta necessitat d'inversió en natalitat, en cura, etc etc en aquest sentit. Llavors, bueno, hi ha aquesta necessitat d'assistència per un recurs. Qui fa la cura? Qui atén? Situacions, i em referiré sobretot a aquesta cura més difícil que és dels pares, que és dels pares vells. Sempre quan hi ha una situació hi ha una renegociació familiar a veure qui se n'ocupa. I hi ha un procés conscient o inconscient, no?, de veure qui se n'ocupa, quina és la filla que s'ocuparà d'aquesta, qui és la que tindrà contacte amb la treballadora social o amb el treballador o amb el treballador familiar, qui se n'ocupa, hi ha tot un procés, no?, de mobilització, a veure qui s'ocupa en cada situació. Les circumstàncies i les decisions són diferents, per proximitat geogràfica, per que les filles, doncs, com deia, molt més, etcètera, etcètera, però hi ha una renegociació intensa. I llavors, en el context de les noves famílies, clar, es plantegen més qüestions, no?, com passa en el divorci, en les famílies homosexuals, no?, i reptes que es generen en el sentit que és aquest parentiu que no està tan clara a les situacions de dependència que existen. Bueno, anem a veure, això ho passo, ho dic perquè... Anem a veure en tres casos, dos més ràpid i un més lent, doncs, del que hem mirat doncs, en qüestions doncs, amb determinats tipus de família, què passa. Per exemple, entre parelles homosexuals respecte a les seves generacions anteriors. Això posseix una mica entrevistes, una mica doncs, que vàrem analitzar-ho amb el nostre grup de recerca. La homosexualitat, clar, primer hi ha el tema doncs, de l'acceptació que pugui existir entre el rebuig o l'acceptació del grup d'origen, que malgrat no, la relativa normalització encara doncs, no és plenament assolida, no? Però el tema que ens donava és hi ha una major igualtat en la cura doncs, el fill masculí o la filla, no? Aquí el que observava, hi ha diferències entre homes i dones, i aquí el que observaven és que quan són, en el cas femení, o sigui, parelles doncs, o són lesbianes, hi ha major, el comportament continua per gènere, malgrat el gènere diferent. En canvi, entre els homes, els que donaven, doncs, les parelles o els homes homosexuals, gais, doncs els patrons de cura eren similars als d'altres homes. I és curiós, perquè la nostra idea és que no, que seria i canviaria l'esquema, no?, en aquesta relació familiar, no? És a dir, que l'assistència era menor que no la que podien prestar les seves germanes. En canvi, el suport que donaven les dones lesbianes doncs, a les seves mares era molt més gran, la col·laboració era molt més intensa, i sobretot perquè llavors eren tant els dos membres de la parella, la filla i la jove, que interactuaven de manera molt important en aquests mecanismes d'assistència. Evidentment, cada lloc és un món, estic generalitzant coses i fenòmens que no es donaria. Clar, el paper doncs, depèn doncs, de la llunyania, etcètera, etcètera, no? I una deia, doncs, a mi em va costar molt, però al final vaig descobrir que un sogre és un sogre. No? Sí, la condició, la frase literal, un sogre és un sogre. Per exemple, un cas Carles, no? Es diu una parella de fet, pren cura ell dels seus pares, homosexual, té germanes, la parella intervé però molt poc, i això és una cosa que també s'observa, que llavors, de vegades, en aquest cas havia tingut una certa tibentor familiar, quan va començar a prendre cura dels pares, llavors va ser més acceptat. I llavors ell deia, els meus pares van acceptar més la meva homosexualitat quan van veure doncs, que malgrat això, doncs, aquesta situació que ells no veien bé, doncs es cuiden. Lluís i Joan és una altra parella, casats,
que prenen cura doncs, dels pares respectius, que també en aquest cas va portar una major acceptació pels pares dels pares i que també explicaven aquesta mateixa situació. Inclús en aquest cas sí que el Joan s'ocupava de sovint dels pares del Lluís, no? I llavors diu, això va portar que fossin més acceptats. Bé, podrien seguir molt, però es tracta que vagi sintetitzant per no avorrir-vos molt, no? En el context de la monoparentalitat, com m'aturaré més, és en el tercer cas, que és amb el divorci. La monoparentalitat és bàsicament femenina, i per això inclús la masculina és molt menys freqüent, tot i que en casos d'adopció, etcètera, doncs també trobem. El que observem és una mobilització familiar en casos de monoparentalitat, de que la mare, sobretot, es mobilitza més per atendre i ajudar a la filla quan és sola doncs, amb el fill. I això genera unes relacions molt més intenses que en el futur la truita, diguéssim, es gira a l'altre costat. I, per tant, doncs, observàvem que, almenys de les relacions que teníem, es podia donar de forma diferent. No? L'atenció als pares vells, no? I l'atenció futura dels fills per la mare. Per tant, en els casos, sobretot, també coincideix, però la majoria és femenina i per tant es dona, però també alguns homes que havíem entrevistat que tenien fills sols, hi havia una important mobilització familiar per ajudar-lo, fins i tot a la germana, un cas que era la germana que l'ajudava, no? Això inclús un cas doncs, que la germana era religiosa i tenia un permís per ajudar el seu germà en la cura d'un nen que havia adoptat. Però és interessant perquè en aquests casos sembla doncs, que, com que la família sovint, quan hi ha casos doncs, en què hi ha crisi o la situació no funciona tant, si es pot, hi ha una certa mobilització per suplir aquestes situacions, diguéssim, deficitàries en termes de control. En el divorci, que és on te'n mantindré més, perquè jo crec que és on te té més efectes en general. Clar, el divorci genera una contradicció important, perquè l'ideal, no?, és, encara hi ha un ideal que l'amor és per sempre, no?, envellirem junts, no?, envellirem en parella, ens cuidarem, no?, i hi ha encara aquest ideal, que com hem vist no es correspon avui en dia amb la majoria. Però això genera, clar, una contraposició, no només pel divorci, sinó perquè hi ha mort la persona, hi ha malalties, hi ha entrada en residència, hi ha ruptures, hi ha separacions, i per tant, aquest ideal, no, que una mica hem configurat com un ideal romàntic, encara persisteix, doncs no es dona res. Tampoc no és que es donés molt abans, perquè no hi havia divorci, però la mortalitat era molt més, feia molt més efecte que el divorci, i segur com pitjor, no? Sí, que també tinguem en compte això, i per tant, segones, vídues, vídues, que es tornaran a casar, doncs també. El que sí que observem és que generen doncs, tot unes situacions diverses en què incideixen amb el divorci, que ara voldria explicar-vos ràpidament. Un moment, temps. Va, sí. Primer, entre el divorci de persones velles. És un fenomen relativament recent, però en les últimes dades que jo tenia, el 10% dels divorciats tenien més de 60 anys, els homes, i 6% les dones. Per tant, ja no és un fenomen minoritari, sinó que a mesura que arriba gent doncs, que ja ha estat doncs, amb altres patrons al llarg de la seva vida, tendeixen a divorciar-se més que no el que feien les generacions abans. Per què es divorcien? Té la seva història, la seva pel·lícula, però generalment els homes anava relacionat amb noves experiències, o noves parelles, o com li vulgueu dir, i les dones explicaven que quan elles havien pres la decisió era per un desig de més de llibertat. I ja estava cansat, no? I ara veig que tinc una pensió, tinc unes possibilitats i vaig a provar-ho en aquest sentit. Clar, encara el nombre és reduït, però a mesura doncs, que això s'hagi incrementant, que arribi gent que ja ha viscut el divorci com una cosa normal al llarg de la vida, anirà incrementant-se i en alguns països
no només s'incrementen, sinó que, esclar, clar, tinc més anys quan es divorcien, no passa res, perquè són relativament encara joves, no? Però, clar, això, aquest trencament afecta perquè les possibilitats de recomposició de relacions familiars, de recomposició de relacions d'amics, i de qui cuida, el primer que es cuida és la parella masculina, l'home a la dona, o la parella que sigui, no? I la dona a l'home, si això s'ha trencat, genera doncs, una dificultat. Genera més coses, perquè generalment els homes que es tornen a parellar ho fan amb dones més joves. És també un constant històric que els vidus es casaven amb gent més jove. I les dones, en canvi, difícilment ho fan amb homes més joves. Hi ha de tot en la vinya del Senyor, no? Però generalment les dones. Crec que ens trobem, si penseu, coneixereu casos, no? En què les diferències d'edat són importants. I això genera, clar, el paper de l'home, a vegades, doncs, inclús aquesta dona té fills o els tindrà de gran, no? De més de 50, no? Un home, no? I sovint doncs, aquí estan ficats en una situació de cura dels pares al mateix temps. A més, com que les pensions de les dones, que en mitjana encara continuen sent inferiors per raons de la trajectòria laboral, genera una situació, no?, de que ens trobem doncs, que un fenomen que aparentment no és una gran modernitat, com és que la gent es torni a casar i a ajuntar i allò, no?, genera que es mou per uns patrons molt clàssics. De fet, les parelles aquestes, normalment les parelles segones són més desiguals que les primeres, en terme d'edat, en terme de salaris, en tots els termes. No? Són més igualitàries les primeres que les que són posteriors. Clar, en el postdivorci, les persones que havien passat, doncs ens deien sí, bueno, que l'havia decidit, però això no vol dir que després genera un fenomen de solitud, de menors mecanismes de recolzament, de més dificultats, els homes explicar més dificultats, a no ser que haguessin automàticament doncs, anat amb una altra parella, i també del paper dels fills i dels possibles fillastres al respecte, que en molts casos, doncs, o sigui, una parella doncs, de mitjana edat doncs, accepta el divorci dels seus, de la seva edat, però no els hi costava acceptar els seus pares. Primer un cert rebuig, no?, en aquesta situació fins que finalment doncs, ja s'hi abocaven i anaven. No? Però genera situacions molt diverses. No? L'Antoni amb 67 anys, amb una nova parella, molt més jove, però va tenir la qüestió estranya, però que es dona, que va ella agafar un Alzheimer amb 50 i pocs anys. 53 o 54. I aquest Alzheimer, com sabeu, avança molt més ràpidament que quan es produeix una edat més jove. Ell en pren cura i, clar, diu, qui és aquesta persona, la mare del meu fill, no és, no se sap molt bé qui és, però li genera, aquest és un típic cuidador d'aquest, els fills d'ells, diu ell que no volen saber res perquè no li han acabat d'entendre doncs, que marxés doncs, amb aquesta altra dona, no? I genera doncs, aquesta situació, no?, una mica que aquest home està absolutament sol, cuidant aquesta altra dona, amb els fills que no el veu molt, que de tant en tant, i que també té una cadena de suport molt elevat, té la dona una part en un centre de dia, però la resta ell està absolutament entregat en aquesta situació. La Soledat, en 65 anys, diu, aquest és un, en el moment just després de la separació, diu, li va dir al marit, si això és un matrimoni, més val que ens separem, no? Diu, primer vaig quedar, perquè no... primer, era molt rutinari, no sé per què havíem estat tants anys junts, no? Després, primer enfonsada, després he refet la vida. No? Diu, el meu ex no tant com jo, perquè ell no tenia tant lligam d'amistat, i ara em fa llàstima. Que és un sentiment que moltes persones o dones doncs, tenen doncs, respecte a la parella, perquè veuen que s'espavilen menys, doncs hi fa llàstima un sentiment. No el vol... No veu massa, però hi ha un sentiment en aquest sentit. La separació o el divorci, quan és a una edat elevada, genera també unes situacions de disminució de la qualitat de vida. I de la, no, això no vull dir que no es divorciï qui s'hagi divorciat. Jo només analitzo, cadascú
valora evidentment les seves coses, no? Però genera un efecte sobre l'economia familiar i sobretot incideix sobre les dones que tenen menor pensió. Avis amb fills divorciats. Què passa si el divorci dels fills incideix sobre l'assistència als pares? Clar, d'entrada, quan hi ha el divorci, trobem situacions d'avis amb nens petits. Després passem amb nets petits. Avis absents, uns es queixen de que no veuen mai els nets perquè no hi ha ben regulada la situació de visita, etc, etc. Genera una llunyania. Altres que diuen, podríem dir avis suplents, que ajuden els fills que tenen la custòdia, genera una mobilització, llavors les àvies mobilitzen doncs, per la filla que té més ocupacions o pel fill, en aquest sentit. Fins i tot hi ha una reivindicació dels avis, avui en dia, després dels canvis de la llei de divorci, la necessitat de mediació familiar i el contracte aquest que s'ha de produir doncs, entre la parella, no? S'ha equilibrat i, malgrat que continua sent més favorable la custòdia doncs, per la dona o els drets doncs, en la dona al quotidià, no? No, fa unes generacions enrere no, la diferència era molt important. I això generava en què molts avis deien que no veien mai el fill. No? Com actuen això els aviastres que deia abans com si fossin veritables avis que ara no ho són. Que el paper que genera l'existència d'aquests avis fa que el panorama familiar canviï. Això és un exercici escolar als Estats Units, d'una escola que diu com fem l'organigrama familiar. I ja no només posen aquí doncs, els avis i les avis, sinó la família Steve Mother i l'Steve Father. No? Que, clar, tots, hi ha un amic que va anar, ja fa anys, no? Que va anar a Nova York, que va estar 2 anys vivint allà, va portar el fill a una escola i un dia li diu al fill, diu, papa, perquè jo no tinc dos papes i dues mames com la resta del poble, no? Aquesta situació, no?, que es donava. Es fan o no càrrec, doncs, els pares, doncs, en el moment del divorci, clar, del divorci dels fills, estic parlant, clar, els fills, filles de divorciats, generalment han tingut una menor relació amb un dels progenitors, generalment el pare. I una mica les entrevistes que veiem, i sobretot això hi ha en altres països que ja porta molt més anys amb el divorci, generaven que no se sentien tan obligats a atendre aquest pare que pràcticament havia estat absent en la criança del fill. El que no ha estat present, i que generava tota una sèrie de gent doncs, que en principi doncs, estaven més desatesos de la situació familiar. I tot el que està més desatès familiarment, com tots vostès sabeu, doncs repercuteix en la necessitat d'atenció pública, d'atenció per professionals, no? Això és, Per tant, doncs, es donaria aquesta situació. Joan, per exemple, que s'ha divorciat 3 vegades i té fills de diferents parelles i es queixava molt amargament, ja va morir, de que la relació amb els fills era pràcticament inexistent. No? I diu, potser no vaig ser bon pare. Després d'una vida lliure, ara sóc més dependent que mai. I qui l'havia d'atendre era un germà seu. Els fills no se sentien obligats, perquè fins i tot uns vivien molt lluny, però no sentien cap mena de sentit d'obligació perquè llavors ell tenia una malaltia, una dependència, etc etc. I no hi havia doncs, cap fill doncs, en aquest sentit que se n'ocupés. Jordi, també fill de divorciats, diu, vam ser abandonats pràcticament pel pare i ara no sentim cap obligació. Bé. El pare estava absent quan érem petits, ara ja no puc reconduir la relació que es va trencar amb ell. Insisteixo que la custòdia compartida atenua absolutament això, però que en el passat, quan no hi havia una situació, ens trobem ara gent que està arribant doncs, en aquesta situació. Per tant, això genera nous desafiaments per la cura, aquest menor sentiment d'obligació, especialment respecte al pare, ja, majors, més problemes doncs, amb els homes que amb les dones, per aquests pares absent que no han rebut. Una altra qüestió que ens genera el divorci és la cura dels no familiars, aquest espectre de relacions familiars. Qui pren cura d'una persona sola? L'ex. Qui pren cura dels nous cònjuges? I aquí observem situacions desiguals. Aquesta constel·lació de padrastres, madrastres, etcètera, etcètera, com que no hi ha norma, no se sap molt bé quines són les seves obligacions, com he dit abans, insisteix, i no n'hi ha.
n'hi ha legalment tan sols, no? En aquest sentit, no? Clar, llavors ens trobem en diversitat d'estratègies quan l'assistència no està coberta, no? Relacions familiars que tenen una certa idea de fantasmes del passat i que no hi ha situació. Padrastres, no? Entre cometes, no? Perquè nosaltres no, deia, no s'utilitza aquesta paraula, sona malament, eh? Les famílies recompostes generalment són menys funcionals en termes de cura i assistència, i això genera molts desafiaments per la cura i per la cura, i reptes del futur. A mesura que vagi incrementant-se amb el divorci, hi haurà més reptes, doncs, per l'assistència i cura que es fa des del sector públic, des del sector professional. Camila, 32 anys, diu, manté una bona relació amb el seu padrastre, perquè ja la mare va morir, diu, però penso que jo no me n'haig de fer cap. Em sap greu, no? Ah, perdó, sí que viu la mare s'ocupa del padrastre, però nosaltres no fem res, tot li cau amb la mare. No? Se n'ocupa perquè considera que ella no ha d'ajudar a la mare pel padrastre, que no té cap vinculació amb ella. Llavors la mare es troba molt més sola per assistir a l'assistència del marit, el marit aquesta també té un suport i té una cuidadora, una treballadora familiar, no? Algunes hores, però així tot, doncs, es troba ella molt més sola amb aquesta assistència que no si existís la idea del fill. Rosa diu, els meus fills venen a veure a mi i els seus a ell i ja estic bé, però no al meu marit. Hem vingut a una residència perquè la situació era complicada amb els fills respectius. Aquesta situació que es donava. Pilar té exmarit, l'exmarit té Alzheimer i l'ex, separat, a més una separació difícil perquè el seu marit se'n va anar amb un altre, i llavors, però, clar, diu, qui es feia càrrec d'aquell pobre home? Quan, perquè de seguida va començar l'Alzheimer, aquesta segona va marxar, no? Va deixar. Qui se'n feia, no? I jo tenia sentiments contradictoris. Havíem compartit tota una vida, però hi havia aquesta traïció, però no deixa de ser els pares del meu fill. El fill, un fill, doncs també cal afegir que un fill no està molt, no té un cert problema, no, de discapacitat, i per tant doncs, tampoc no se'n pot fer molt càrrec, no? I l'altre fill viu fort, no? Per tant, doncs al final és ella la que es cuida, no directament, però és ella la que el porta al metge, i això diu un dia, clar, hi ha un problema perquè jo estem divorciats, no tinc, no, el metge em deia, vostè qui és? Però és qui se'n cuida del treballador familiar, qui té el contacte, doncs qui va demanar-li totes les ajudes, etc, etc, i genera doncs, aquesta situació. El Xavier, doncs, en aquest cas amb una parella homosexual, es fa càrrec de l'ex, també, un ex que era una dona, primer, i diu, no m'ocupo ella només per remordiment, sinó també per bona amistat. És paralítica, en aquest cas, la dona, la ex-dona, i ell s'ocupa, doncs, en aquest sentit. Per tant, trobem, clar, situacions de tota mena, no? Un altre Lídia també es fa càrrec de la seva dona, no, clar, són exemples, no vull dir que això sigui la situació majoritària, que no ho és, però que sí que en tot cas són casos que es donen, no? El seu ex es fa càrrec de la seva dona, que té esquizofrènia, i el seu ex és l'única persona de referència, no? L'única persona que té referència, no? Inclús, clar, genera, quan està en una situació que és internada, no? A vegades té períodes hospitalaris, l'ex és l'únic que té com a referència en aquest sentit, perquè no té fill ni cap sentit. Bé, per acabar, i en conclusió, perquè ja m'estic allargant molt, i sí, tenim uns minutets doncs, per fer alguna qüestió o alguna pregunta. Però, recapitulant una mica, tingut grans canvis en el panorama familiar, que estan generant noves situacions de cura impensables unes generacions abans. La reformulació de tot l'aspecte familiar, que no el tenim encara molt en compte en tot el que significa doncs, la planificació pública del servei social, perquè clar, són coses que estan arribant, no?, d'alguna manera, no? Però genera nous reptes doncs, per l'assistència. Primera conclusió. La segona, la cura continua doncs, majoritàriament sent femenina, però està sorgint doncs, tot un sector d'homes cuidadors, no?, que també obliga doncs, o a d'altres elements doncs, que ens dona doncs, aquest sentit. No? Tercera qüestió, no?,
aquesta complementarietat, no?, entre el públic i assistència o cura de les persones, doncs, familiar, no?, és un equilibri, no?, certes, que és la base de tota política o tot el treball, no?, veure com pot, no?, generalment la gent prefereix ser cuidada, doncs, per un familiar, no?, però deixen d'haver-hi familiars per totes aquestes situacions, no?, per tant tindran menys familiars que podran fer-se càrrec, no?, doncs qui se'n farà càrrec, no?, doncs increment, doncs, d'assistència pública, robots, d'altres situacions, doncs, que puguin sorgir, però obliga a repensar en un futur en què hi haurà moltes més necessitats de cura i assistència, també per l'envelliment, i que tot aquest panorama familiar, doncs, genera, insisteixo, noves situacions. Bé, bàsicament eren aquestes qüestions, i no sé si ara queda una mica d'estona, doncs, per alguna pregunta o algun debat o algun exemple o el que, vostè, el que vosaltres m'heu. Gràcies. Bé, no sé si ja... És que fa pensar molt, tot això que heu dit. Sí, perquè ja prou problemes tenim, jo encara em poso més. No, hi ha prou problemes per la cura. Que no és el mateix per la meva generació, que ja els hem cuidat, a tots els que podíem cuidar, que la gent jove, que veuen aquest futur per davant, que el deuen veure molt fort. Jo, a mi ja he cuidat els pares, a tot el que podia cuidar, no? Ja no tinc un altre paper. Només queda la parella, que com que ja sóc més gran, potser m'haurà de cuidar ella a mi. Però que la joventut s'ho ha de mirar d'una altra manera. Vull dir, encara els farà barrinar més que a mi, aquesta conferència. Em sembla que hi ha un canvi, no ho he referit molt, però hi ha un canvi cultural, que tu o vostè, o sí, no. Sí, tu mateixa, no? Vull dir així, perquè sí, és sí, més sí, gran, sí. Però important. O jo mateix, no? Doncs cal, també, encara hem estat, doncs, en una cultura, no?, en què el sentit de l'obligació de la dependència, o això que dius, incluiràs el marit o el fill, etcètera, etcètera. Però clar, la nova generació, noves generacions s'està transmetent aquesta mateixa idea, no? I llavors, perquè clar, també tenia compensacions. Però la cura és gratuïta i es fa per amor, però té compensacions. Llavors, per exemple, passava la propietat, no? Clar, com la propietat també deixa de tenir, perquè, sentit, doncs, perquè hi ha major mobilitat, etc etc. Clar, tampoc les generacions... Sí, jo crec que la gent ja determinada no pensa ja que els seus fills hagin d'escollir. Ja no pensen en aquesta idea. I ja l'univers familiar es mou en aquest sentit. No? Perquè això és un canvi, això no ho referim, però clar, és un canvi també transcendental en aquesta idea. És un bon canvi. Sí. Això ho tenen molt clars bancs. Molt clars bancs. Sí, tot el món de l'assegurança. I de la privatització ja va en aquesta via. Per tenir pensions... Clar, per assegurar... Perquè al final... Si ens passarem tota la vida cuidant, perquè cuidarem dels besavis, dels avis... cuidarem dels fills... Els nets... Estarem tota la vida cuidant i a banda, després, tindrem... que utilitza els serveis i els recursos públics o privats, perquè no podrem, això no té un feedback. Vull dir que el que veig és que el panorama, això dels robots és una gràcia, però és veritat que cada vegada estan sorgint més, doncs, una teleassistència molt més tecnològic, unes aplicacions de WhatsApp més, perquè la idea, no?, és que cada vegada siguem funcionalment més tecnològics perquè la qualitat de vida també sigui més autònoma o no tira tant de l'adolescència.
el que tampoc els recursos públics a nivell de dependència són els que són i no, no donen tampoc resposta a tot el que havia presentat. Ara anem també una mica en la línia, no? Almenys el diuen des del departament, de promoure també l'estar-se a casa, no? Perquè també millor per la persona, perquè clar, quan els ingressen doncs tots fan un baixón, no? Normalment, per molt que estiguis convençut, mon pare m'ho deia, quan sigui gran em portes a l'hospital, i ara, ara mon pare ja és gran i això ja no es parla, saps? Vull dir-te, vull dir, clar, segueix a casa. Llavors, la línia és per mantenir la gent gran a casa seva, no? Llavors, per exemple, jo soc de Sitges, allà hi ha un programa, s'està fent amb el Consell Comarcal, d'uns estudis a nivell robòtic, que es fan residències, però és molt diferent amb una residència controlar una zona que en unes cases, no? I llavors ens pregunta a nosaltres serveis socials, doncs, bueno, què ens interessa, no? Saber les vegades que la persona gran obre, per exemple, la nevera per saber si menja, que va al lavabo, que es pren les pastilles. Vull dir, una mica, no? Clar, d'entrada dius, bueno, anem a controlar en aquest sentit, però clar, si les persones, perquè no es pot mantenir d'una altra manera, però això també val uns diners, no poden anar en residències, no és bo per ells tampoc, perquè a nivell emocional però et desarreles també, no? Mantenir-los a casa, però clar, amb uns mitjans que no siguin tampoc els fills sempre, perquè els fills hem d'estar treballant, perquè si no això com es manté? I llavors és un peix, no? Una mica, no sé, fumut, perquè clar, també la gent tenim dret, no? Anar vivint 120 anys i vinga, ja, i tots contents i feliços estarem de puta mare. Bueno, no ho sé, saps? Però clar, què farem? Ens matem? Vull dir, ens conscienciem tots que amb arribada a una edat pastilleta? Vull dir, no sé, però clar, s'han d'anar pensant alternatives i des d'una visió diferent. Però és el que tu dius, sempre hi haurà generacions que en aquell moment doncs, no es podrem pujar al carro, no? D'alguna manera, perquè hem viscut altres maneres de fer. És complicat. No sé. No, no puc callar. Jo crec que té molt a veure amb la que apuntaves de les polítiques familiars. Que és a dir, si no hi ha una reformulació de les polítiques de la família, això és ben no és sostenible. Tenim una piràmide menys invertida, quan arribi al boom del 78 o del 80, i és complicat. Però bueno, són els reptes que hi ha. No, clar, reptes de cara al futur n'hi ha molt. No? A veure, el tecnològic, és evident que el tecnològic s'està invertint molt, molt diners en investigació, no? I la creació del tecnològic no, està unes jornades que es van fer que era sobre el robot i la cura familiar, no? Que té la Fundació Catalana d'Alzheimer. I, bueno, no, alguns plantejaven que sí, que el robot era molt més. Clar, jo els deia, no sé, sí, però no sé, jo parlo aquí molt sovint amb el telèfon, amb la teleoperadora aquesta, la Siri, no sé com és seu, no? Que ens respon moltes coses i m'hi parlo tant que un dia la meva dona doncs, va somiar que em casava, m'anava amb ella, no? I, però clar, jo en aquella edat li deia, home sí, clar, pot ser molta cosa, no? Però no m'imagino anar a dormir amb la Siri o amb el robot, no? No és el mateix, no? Aquesta calidesa i aquesta percepció humana, no? Doncs que probablement supleixin bona part del treball familiar o de la treballadors familiars més dur, no? La part més doncs, de pes o aquestes coses, els robots ho poden fer, no? Hi havia allà un altre expert en intel·ligència artificial que deia que es podria arribar doncs, al sentiment de la màquina. No estaven tan lluny, deia ell, ho veig més lluny encara. No? Però en tot cas sí que s'està invertint molt. Ara, el robot també planteja també altres elements, perquè coneixeu doncs, el món doncs, el treball domiciliari, no? Doncs, clar, hi ha un cert marge de flexibilitat, no? Si hi ha una de les pastilles en una hora, una altra, o el que sigui, però hi ha, igual que en l'àmbit familiar, però hi ha una flexibilitat segons com està, etcètera, etcètera. O s'aixecarà, no s'aixecarà, el robot no, el robot dona les pastilles a la que toca. I si no, pum, no?
Clar, clar, genera una dinàmica d'assistència molt, molt diversa, no? En aquest sentit, com pot ser. Segur, eh? I més després, i després de donar dedicada a vídeos i coses que hi ha, és genial. Hi ha un vídeo fantàstic que és un robot que se li mor a la persona, i és una ficció, no? Però llavors el robot plora, no? O sigui, se li mor a la seva fill. Però això no traurà, no? La dedicació de cura humana, no?, que es dona. No? Tampoc no sabem molt bé com serà el futur, perquè sempre que fem prediccions ens falla. Hi ha algú que diu, algú fa la predicció contrària, i diu que com que baixarà tant el nivell del treball que hi haurà, perquè veu que ara hem matisat, però fa no massa, deien les xifres, que d'aquí 10 anys el 50% de les feines que hi ha ara desapareixeran. Ara diuen que no, que no desapareixeran si es convertiran en unes altres. En tot cas, moltes de les feines doncs, que avui en dia doncs, existeixen, d'aquí uns anys no existiran. No? I quan pensem que ja 10 anys enrere, moltes feines, no? Ja no hi ha cobradors doncs, dels autobusos, ja no hi ha moltes coses que abans eren... Conductor de metro, i al metro doncs, van pràcticament... Bueno, hi ha línies que van soles i altres que no, no? Etcètera, no? Però que no supleix, no? Una cosa amb l'altra, no? Però que suplirà per altres feines que encara estan per definir quines són. Però bueno, segur que el nivell laboral baixarà d'alguna manera, no? Almenys gent que ingressa treball. Com això afecta les pensions, etcètera, hi ha gent que diu que com a altres períodes de crisi obligarà la família a replegar-se com a estratègia de supervivència. Bueno, ja passa. I que és el que va passar, els anys de crisi passa encara, no? Anys de crisi, no? Que volia de gust doncs, tenir la mare que cobrava pensió perquè era l'única font de finançament. I quantes famílies no hi ha que viuen amb la font de finançament de les pensions? No? Això, clar, també quan a vegades es critica el sistema de pensions, el sistema de pensions, una bona part, manté no només els pensionistes, sinó que manté els altres. No? I, però, clar, els reptes són molts, però tampoc no sabem com serà el futur, no? Ja, però el tenim amb la realitat actual, que ja és ben complexa i ben difícil. Molt canviant, molt ràpid. I després el suport social, no? Aquesta, com l'invant, perquè abans, a l'escala de veïns, tothom es coneixia, tu portaves el pa de la senyora que no podia sortir al carrer, o la gent s'ajudava, no? El pa de casa, i ara ningú es coneix, saludes pràcticament i a vegades et diuen, oh, mira, el fulà no s'ha mort i ah, és veritat que fa un xai que no el veig i no te n'havies ni adonat, no? Que... Sí, no passava això. No. S'està, clar, tot aquest mecanisme de suport, que algunes polítiques de proximitat i socials han intentat, no conec el resultat, no? El veí no es preocupa de sobre i el veí s'ocupa, no? I passa de tant en tant per veure com està. No conec el resultat i probablement vosaltres potser ho coneixeu més. Però, evidentment, no s'afableix. No? Per contra, mantenim unes majors relacions a distància. No tot tampoc és... No? Sí, perquè estem molt sovint, o sigui, els fills potser no els veiem, però estem contínuament parlant per WhatsApp, en el grup familiar... O però no, sí, no és el mateix. No és el mateix, però és una altra mena de relació. Quan ella ha comentat amb els veïns, jo que soc d'un barri de Barcelona, però d'una època de que això, la gent baixava a la cadira i parlaven al vespre a la fresca, i jo em baixava una síndria i allà coneixies a tothom i quan feia dos dies que no veies una veïna anaves i picaves a la porta i deies que es troba bé, o una veïna que sabies que els fills vivien lluny i tu veies com anava perdent i procuraves parlar amb el fill o la filla i dius ei, que la vostra mare està fent unes coses molt rares. Això ara es troba... No, s'ha trencat, és perquè ja, no, és el que diu ella, amb una escala de 50 veïns no coneixes ni un 10%. És allò, vas entrar a l'escala, hi ha algú en el sofà de l'entrada i dius, ara no sé si entro o no entro perquè no sé si és veí o no és veí. Perquè ja la gent no se relaciona com abans. I potser el que ens falta és això, una mica de caliu. Molt WhatsApp, què molt... passa? Sí, no. A veure, no, jo dic que tot... Que també té el seu aspecte, no? Diu, no? Tot té els seus aspectes i cal contemplar-ho, no? Clar, per exemple, abans...
quan un emigrava, doncs, no sé, la gent que va venir d'Andalusia cap a Catalunya no es veien amb els seus parents més de cada no sé quan, no? Ara, doncs, emigra i té una connexió sí, per més, no? Vull dir que té també els seus sí, aspectes, no? De la relació social que són canviants. Sí, ara, aquest aspecte de proximitat no, no hi és, no? S'ha perdut molt. Jo, per exemple, tinc un germà que viu a Colòmbia i he passat anys i anys que ell escriu una carta cada 3 anys. I ara, i ara cada dia amb el WhatsApp i et parles i... Clar, no, vull dir... Però el del veïnatge sí que ha canviat... Jo diria que per dolent, però és clar, és que el tipus de vida també és diferent abans d'ara. Ara tots correm i abans la gent es prenia la vida més tranquil·lament. Bueno, jo penso que està a les nostres mans, també, eh? Sí, de dir prou, no cal córrer tant, per no arribar enlloc. Costa, no? Sí. Però és una cosa que potser sí que ens veiem de prop. I encara, a veure, vivim en una ciutat, bueno, els que vivim doncs, aquí, no?, en aquesta ciutat, que s'han trencat moltes d'aquestes coses, però menys que no en altres grans ciutats. En París, per exemple, es calcula que la meitat d'apartaments hi viu una persona sola. No vol dir la meitat de la població, eh? No, no. Però vol dir que hi ha infinitat de gent que viu sola. Aquí està creixent, eh? També el nombre de gent que viu sola. Però realment no estigui no tant com en el context d'aquestes grans ciutats. No? També l'expansió radial de les ciutats no ha contribuït massa perquè una tèdia dels pares en una casa doncs, unifamiliar doncs, pel tren, o els fills han anat a viure, no? Clar, vivim en un molt més extensos radialment, no? Comunicats no? A través de xarxes, o la via telefònica, o etc. Sí, no? Per dones, clar, no, evidentment no és el mateix, no? Tot sabem aquesta relació. Jo crec que sobretot el sistema de cura en cas de crisi arrel de la incorporació de la dona al treball. I clar, la relació entre veïnatge qui les feia? Les dones, al carrer. Quan, jo me'n recordo dels meus pares que eren immigrants andalusos i on feien, qui feia aquesta xarxa, qui la feia? Les dones. La feien xarxa, que lluitaven, que anaven... Clar, és una altra relació. En el moment en què la dona s'incorpora al treball, aquest temps de després de les escoles, aquest temps de... ja no hi és. I, o ja, mira, hi ha crisis a les entitats com les AMPAs a les escoles, hi ha crisis a tot arreu d'implicació, de compromís... Sí, realment és una mica viure en un temps en la que la immediatesa i l'oportunitat-beneficio que m'aportes és el que prima. Llavors, tot això fa que canviï, però la incorporació de la dona jo crec que ha sigut bàsica perquè crea una relació de cura diferent i sobretot tot el que feia la dona quan no hi era, quan no estava treballant, tot el que era la cura, el veïnatge, la implicació, tot això varia. La mare per si tenia la figura de que aportava els ingressos i el que anava a treballar. O sigui, que s'ha de començar a remunerar tota aquella feina que feia la dona sense no. Cap remuneració. Sí, no, a veure, penso, des del punt de vista feminista ara, no? Però hi ha hagut una gran revolució, que no està guanyada, però ja s'ha avançat molt, que la incorporació de la dona al sector públic, al treball, al càrrec, no està guanyada ni molt menys, eh? Hi ha desigualtat o el que vulguin, no?, en aquest sentit, no? Però falta una segona revolució, que és que els homes ens privatitzem. La dona no ha abandonat del tot el sector privat i familiar. La dona és que continua organitzant les festes majoritàriament, les celebracions familiars, les que diu ara convida aquí, ara convida l'altre, no? Coses de detall, ja no dic la feina domèstica, que també, evidentment, no? Però dic en detalls com això que deien de la sociabilitat, no? Truca a la teva mare, no? És que, truca a la teva mare, que no la truques mai, no? I ja aquesta qüestió, no? Però, clar, moltes vegades, clar, hem dit, doncs, cal una segona revolució amb el feminisme, que és que els homes prenguin consciència de la vida privada. No? I
això doncs no s'ha assolit, i la cura, això que deia, és una prova, no? La cura, jo crec que això és incontestable, que ho deveu haver experimentat tot, així tot, no? Vull dir que qui existeix normalment, qui fa és la dona, respecte als pares, no? O respecte als altres, o als germans, etcètera, etcètera. Perquè falta aquesta segona revolta, no? Per canviar el panorama de la relació entre gènere, perquè això té a veure, evidentment, amb la relació entre gènere. Té a veure també molt amb una cultura que també es trasllada al sector professional. La majoria doncs, són el sector tant treball social com, no sé si aquí sou de treball social molt, o això, no? Suposo, no? El servei social i tal, la majoria doncs, de dona, perquè es considera que és una prolongació natural a l'estat de lo que ja és la dona innatament, doncs, hi ha una cultura, no?, que es manifesta en moltes coses, no? O sigui, una dona que cuida, que clar, la cura de vegades porta a l'extrem de cures molt personals, òbviament, no? Una dona que cura el seu pare, no?, tot tant neteja, no? Doncs, bueno, no està vist malament. Però quan és al revés, es veu com una cosa encara estranya, no? No, però la pròpia persona també ho viu, la pròpia persona també. Sí, ho viu la mare i el fill, per exemple, suposant que sigui una mare i un fill, no? Es viu aquesta situació, no? I per què? Perquè considera la dona com un ser una mica asexuat, no? Que d'alguna manera, doncs, la cura és implícita amb ella i no hi ha aquests tabús, no?, que existeixen al contrari. Passa fins i tot en el sector professional, eh? O sigui, explicava un doncs, que tenia la seva dona amb Alzheimer al centre de dia, i hi havia un cuidador que l'havia de netejar perquè doncs, ja estava en un estat que ho necessitava, no? I això alguns familiars no ho veien bé. Cridaven que no estava bé, que algun doncs, fes un neteja doncs, perquè era massa íntima, no? I en aquest sentit es veu malament. I a l'inversa normalment no es veu. No? Però també hi ha un aspecte cultural molt fort, molt profund, no? En la relació de gènere, del que representa cadascú, no? I del que nosaltres doncs, som capaços de vivir. No? I malgrat tots els canvis, eh? Que hem canviat, eh? Però clar, no estem igual que les nostres àvies, i això, clar, no? Però bueno, hi ha molt camp encara, doncs, veieu aquestes coses de la cultura més bàsica, no? En aspecte, i de veure una mica, no? Que hi ha aquests tabús i aquests elements que funcionen, no? I que el tema de la pràctica mèdica també t'ho expliquen, no? En aquestes situacions, no? Perquè en punt, doncs, clar, hi ha costumes i ja no... Però hi ha una certa qüestió, no? Que això, en l'àmbit de la cura familiar o professional, doncs acaba sent un professional i ja està. Però en l'àmbit doncs, familiar, doncs no també, no? I es considera que innatament que han de cuidar les filles, no? No inclús, doncs, casos que són la jove, trobem casos que és la jove abans que el fill, perquè considera que és... Abans era un sentit de l'obligació. La família catalana tradicional, no? La família catalana tradicional, que era la figura de l'hereu, el fill es quedava a casa, no? Però qui cuidava dels sogres era la filla, que venia, la jove, que venia a viure, no? En canvi, tenia ja una obligació en aquest sentit, no? Això, evidentment, no estem en aquest model de família ni molt menys, els models que hem vist són absolutament diferents, però hi ha coses que d'alguna manera perviuen, no?, en aquest sentit, no? I molt més fàcil trobar joves que tenen els seus sogres que no homes, no?, que tenen els seus sogres. Són coses, no?, que semblen petites tonteries, però que no són, no? Són coses bàsiques de la nostra relació social, de la relació entre gènere. La cura té un component... La cura, el que és interessant de la cura, perquè té aspecte de política familiar, aspecte professional, aspecte tècnic, no?, de com es fan, etcètera, i té també tot aquest aspecte de relació personal i de relació entre gènere, no?, que està implícit en quan analitzem com funciona tot el mecanisme de cura i assistència de les persones. Sí.
no sé qui és l'autoritat aquí per dir quan s'acaba, però com vulgueu, eh? Jo podem continuar totes les hores que vulgueu, però... Podem acabar. Podem acabar? Molt bé, gràcies.